Servirà el córner la Unió des del racó de la bandera, la pilota bombejada al segon pal, la pentina Jordi, el remat, gol, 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 Owen, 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 gol, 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 de la Unió Esportiva Figueres. Quin córner més ben servit a la banda esquerra, la pilota al cel de Parets, fixin-se vostès com pentina Jordi Julià i remata amb el cap inapel·lablement el bo d'Owen Juan per fer en el minut 44 d'aquesta primera part a punt d'arribar al descans. El Parets 0, Juvenil A1, increïble. Quina jugada d'estratègia perfecta, elaborada a les mil meravelles per l'equip de Lluís Hernández. Executa el llançament de falta al Paret, rebutja molt bé la nostra defensa, que bé ho ha fet Torres. Ara qui ho intenta segueix sent el conjunt local, posa molt bé el cos, el bot de Jordi Julià per Eric Torres, l'assistència és boníssima en banda esquerra, apareix Víctor, veurem què farà Víctor, continua amb la pilota Víctor, amb cama esquerra Castro, el centre és boníssim, se li escapa el porter, el remat, gol, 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 el Gué Zambrana, que fa el 0-2 al minut 44, bogeria aquí al municipal Josep Saguer, perquè una jugada claríssima d'atac de la Club Futbol Parets l'ha convertit en un contraatac perfecte. El nostre equip, el Juvenil A, fixin-se com posa el cos, evitant que li toqui a les mans Jordi Julià, controla amb el pit extraordinàriament Eric Torres, que la deixa a l'esquerra per Víctor, que se'n va bé del seu marcador aixecant una miqueta la pilota, segueix conduint Castro amb cama esquerra, torna a aixecar el cap i veu ben desmarcat Owen Juan, que anava a empalar el porter del Parets, que la treu, però en segona instància apareix el Gué Zambrana per fer en aquest minut ja 45 de la primera part el Club Futbol Parets 0, Juvenil A2. Estem donant la campanada, estem guanyant el camp del segon, fent un partidàs, fent-ho molt i molt bé, per seguir somiant en aquest fantàstic trajecte que és el d'intentar tornar sí o sí a la Lliga Nacional Juvenil la temporada vinent. Compte ara el Parets, que ho intenta en banda dreta, la centrada és molt bona, el remat, Hussein, que bé ho ha fet la Gual, i fixin-se perquè el remat no era gens fàcil. El jugador del Parets, que ha empalat amb cama esquerra amb tota la força del món, la pilota li ha botat davant i Hussein Lawal ha rebutjat aquesta bimba que finalment la nostra defensa ha tret a córner. Compte ara al centre, altra vegada de la Parets, Hussein! Altra vegada Lawal traient una mà vital per evitar l'empat del Club Futbol Parets. Quina agilitat del porter unionista! Impressionant com estem sobrevivint aquí al municipal Josep Saguer. I final, victòria per la Unió Esportiva Figueres, victòria pel Juvenil A, que aconsegueix el segon lloc a la classificació i que segueix somiant amb aquest ascens a la Lliga Nacional Juvenil. Fem ciutat, fem unió, endavant Figueres!